Doncs era una vida social intensa, s'organitzaven, varen crear els seus propis casinos, els seus propis espais de sociabilitat, de tertúlia, de joc, de cartes, no? També un espai per conèixer-se entre ells, un espai per concertar matrimonis també, que l'estiueig també va representar per aquestes famílies un xic endogàmiques entre elles, doncs de pactar matrimonis entre ells, no? En definitiva, una vida intensa. Però a part del casino i els seus propis espais de sociabilitat, doncs, clar, l'estiu és temporada de festes majors, no? I, per tant, doncs, la presència d'estiuejants en els envelats doncs, també era bastant freqüent, no? Participant en les festes majors. Aquí, per exemple, tenim un quadre de Rafael Duran Camps, restaurat amb motiu de l'exposició, que és un envelat de Llavaneres, un quadre de l'any 27. I, esclar, els estiuejants també, i les estiuejants, lluïen el seu poder econòmic i el seu alt poder adquisitiu a les maneres de vestir, no? Per exemple, hi ha moltes poblacions de la costa que els locals, en els estiuejants, els hi deien culs blancs, no? Perquè molts homes estiuejants anaven amb pantalons blancs, no? Les dones, sobretot en motius de festa, també lluïen doncs, els seus vestits. Aquí, per exemple, tenim un vestit de festa del fons del Museu de la Punta d'Arenys.